Els Reis d'Espanya inauguraven avui de matí a Madrid una nova edició de Fitur, la fira turística més important que se celebra a Espanya. Felip i Letícia han mantingut un diàleg amb el president de les Illes Balears, José Ramón Bauzá, a qui han assegurat que seguiran visitant l'arxipèlag. Bauzá ha destacat les bones perspectives que té el turisme a les illes amb un augment d'entre un 10 i un 15% de turistes espanyols la pròxima temporada. El president també ha anunciat un increment de turistes estrangers, sobretot de suïssos, italians, francesos i nòrdics. Nos atrevemos a decir con una cierta seguridad que la franja marzo-noviembre del año 2015 será también mejor que la de 2014. Por lo tanto, las perspectivas francamente positivas. Bauzá ha manifestat que espera que si el Partit Popular continua governant es complesqui la promesa electoral de baixar l'IVA turístic. El president del govern ha dit que les reformes fetes durant aquesta legislatura han afavorit el nivell d'inversió de les empreses turístiques de les Balears, que ha xifrat en 550 milions d'euros enguany. La ciutat de Palma espera també que els nous hotels de ciutat ajudin en la recuperació del turisme nacional. Al final lo que queremos, lo que vamos a trabajar, es que sea un producto de destino urbano. Entonces, nosotros estamos muy optimistas con el regreso y la incorporación ahora del producto nacional. Les Illes Balears presenten enguany un estand de 500 metres quadrats on la tecnologia turística és la protagonista principal. Aquí ja es pot veure i emprar la nova aplicació Aparador Turístic Intel·ligent que posa a l'abast del telèfon i de les tabletes tota l'oferta turística que ofereix l'arxipèlag.